Hola a tothom! Soc la Roser d'Artitxoc i avui parlarem del primer dia d'escola. Avui ens prepararem per anar a l'escola. Coneixerem a la Síndria i al seu germà Meló. Visitarem l'escola de l'Ivan i us explicaré coses sobre mi. Quina il·lusió! Ja comença de nou l'escola. Vaig a preparar-me la motxilla. La meva motxilla és de pirates, perquè a mi m'agraden molt els pirates. Potser vosaltres també teniu una motxilla per anar a l'escola. L'escola és un lloc molt especial on hi anem a aprendre un munt de coses i a fer molts amics. Tant si canvieu de curs com si comenceu ara, el primer dia d'escola és un dia molt emocionant. I és molt important que portem a la motxilla totes les coses que necessitem. Jo hi posaré un jersei per si refresca, una ampolla d'aigua per beure, per esmorzar tinc un préssec i el porto en una bosseta. També tinc un estuig amb alguns colors i retoladors i avui m'emporto pega i tisores per si fem alguna manualitat. I ara ja tenim la motxilla preparada per anar a l'escola. Avui és el primer dia d'escola. Estic una mica nerviós. A més, no sé on és ma germana. Síndria? Síndria! Meló! Oh! Has vist quina escola més xula? És xulíssima! Sí, és xula. Sí! Meló, mira! Què? Mira, un camp de bàsquet! Oh, és veritat. Sí, A mi m'agrada molt el bàsquet. ja ho sé! Podrem jugar! Sí. Meló! Què? Què? Tu creus que hi haurà instruments musicals? Sí, segur. A moltes escoles hi ha classes de música. És que a mi m'agrada molt. Canto! Sí, ja ho sé. Què ha sigut això? Crec que és el timbre. I què vol dir? Doncs que hem d'anar cap a classe. Ah, anem? Sí, anem! Anem, corre. Sí, corre. Cada dia, els nens i nenes del món s'aixequen ben d'hora i es preparen per anar a l'escola. A l'escola hi tenen moltes aventures amb els seus amics i amigues i hi aprenen moltes coses que els serveixen per ser feliços i per ajudar els altres. Tenim molta sort de poder anar a l'escola. I com hi arribarem? Hi ha moltes maneres d'anar a l'escola. I podem anar caminant, podem anar en bicicleta, també hi podem anar amb cotxe. O podem agafar l'autobús. Ja hem arribat a l'escola. Bon dia! Ja no tinc soneta, em vull aixecar per anar a l'escoleta i poder jugar. Per anar a l'escoleta i poder jugar. El pare ja m'espera, m'ha fet l'esmorzar. La mare a l'escoleta m'acompanyarà.
La mare a l'escoleta m'acompanyarà. Bon dia, sol. Bon dia, nens i nenes, bon dia a tothom. Bon dia, nens i nenes, bon dia a tothom. Ja sóc a l'escola, vist que ja he arribat. Els meus amics i amigues vaig a saludar. Els meus amics i amigues vaig a saludar. A l'hora del pati vull jugar al sorral, a nines o amb les motos o a l'amagatall. A nines amb les motos o a l'amagatall. Bon dia, sol. Bon dia, nens i nenes, bon dia a tothom. Bon dia, nens i nenes, bon dia a tothom. El primer dia d'escola és el millor per conèixer els companys i companyes de classe i al nostre mestre o mestra. Jo avui m'he preparat una fitxa per donar-me a conèixer als meus companys. Coses sobre mi. Em dic Roser. R-O-S-E-R. Roser. Un conte que m'agrada. A mi m'agrada l'orugueta goluda. El meu color preferit és el taronja. El meu plat preferit és l'ou ferrat. Que bo! Tinc 32 anys. El meu animal preferit és el peix. De gran vull ser bombera. I ara ja sabeu més coses sobre mi. Però a l'escola els nens i nenes no estan sols. També hi ha els mestres, que són els que preparen les activitats i els materials per a que pugueu aprendre un munt de coses. Voleu saber quines són les feines que fan els mestres? Doncs estigueu ben atents. Hola, nens i nenes. Em dic Ivan i sóc mestre d'educació infantil. L'Ivan treballa en una escola, on ja ho tenen tot preparat pel començament del nou curs. Voleu que us ensenyi la meva escola? Veniu, acompanyeu-me. La classe de l'Ivan aquest any serà la de P4 i ho té tot preparat i endreçat per a que els nens i nenes puguin aprendre coses sobre els números, els animals, les lletres i les emocions. I aquest any també podran aprendre moltes coses sobre les tortugues, perquè en tenen 2 a la classe. L'Ivan cada dia explicarà als seus alumnes quines activitats els proposa, jugarà amb ells i els explicarà molts contes. Gràcies per ensenyar-nos la teva escola, Ivan. Si us convé qualsevol cosa, els mestres i les mestres us podem ajudar. Moltes gràcies per la vostra visita. Adeu. Adeu. Tots anem a l'escola amb molta il·lusió de poder fer molts amics i amigues, aprendre coses junts, jugar. Així que us desitjo a tots que tingueu molt bon primer dia d'escola. I si us ha agradat i voleu aprendre més coses, no us oblideu de subscriure-us al canal. Ens veiem al pròxim episodi d'Artitxoc. Fins aviat! Mua!